Pot la tecnologia que promet llibertat ser també la seva major amenaça? Aquesta paradoxa es troba al cor de la privacitat digital, a l'era de la intel·ligència artificial. Desitgem l'anonimat, la capacitat de navegar pel món digital sense deixar rastre. Tot i això, les eines que prometen aquesta llibertat sovint tenen costos ocults. La mateixa tecnologia que ens protegeix de la vigilància pot ser explotada per al control. Tor, un programari que permet la comunicació anònima, és una eina crucial per a activistes, periodistes i denunciants. No obstant això, la història de Tor amb finançament governamental planteja preocupacions sobre la seva veritable naturalesa. L'auge de la IA amplifica aquesta tensió, dotant les entitats amb capacitats sense precedents per a la monitorització i la manipulació. Secció 2. Tor, una paradoxa de privacitat i vigilància. El projecte Tor, conegut per la seva xarxa d'anonimat, presenta un cas d'estudi convincent sobre les complexitats de la privacitat digital. Tor permet als usuaris navegar per internet de forma anònima, enrutant el seu trànsit a través d'una xarxa de relés. Tanmateix, els orígens de Tor estan arrelats en la controvèrsia, ja que es va desenvolupar inicialment amb finançament de la Marina dels Estats Units. Els escèptics argumenten que aquesta dependència financera compromet la independència de Tor. El cas de Ross Ulbricht, creador de Silk Road, destaca les limitacions de les eines d'anonimat. Les forces de l'ordre van rastrejar les seves activitats, cosa que va portar a la seva detenció i condemna. Tor serveix com a recordatori que l'anonimat digital no és absolut i que fins i tot els sistemes segurs poden ser vulnerables. Secció 3. IA, amplificant la llibertat i el control. La intel·ligència artificial està transformant ràpidament el nostre món, i el seu impacte en la privacitat digital és profund i multifacètic. Les eines de xifrat i anonimització basades en IA poden proporcionar garanties més fortes contra la vigilància i les filtracions de dades. No obstant això, la IA és una espasa de doble tall. Els governs i les corporacions estan desplegant cada cop més sistemes de vigilància basats en IA per al reconeixement facial, la detecció d'emocions i la policia predictiva. Aquestes tecnologies plantegen serioses preocupacions sobre la vigilància massiva i l'erosió de les llibertats civils. L'ús de la IA per a la vigilància és particularment alarmant en el context de l'activisme polític i la dissidència. El repte és garantir que la IA respecti els drets i les llibertats fonamentals. Això requereix marcs ètics robustos, una governança transparent i un diàleg públic continu sobre les implicacions socials de la IA. Secció 4. Més enllà de Tor. Navegant per les complexitats de la privacitat digital. Tot i que Tor continua sent una eina àmpliament utilitzada per a l'anonimat, no és l'únic actor en el panorama de la privacitat digital. Les aplicacions de missatgeria xifrada com Signal han guanyat popularitat per les seves fortes característiques de seguretat. No obstant això, fins i tot les plataformes segures com Signal no estan exemptes de vulnerabilitats, com la recopilació de metadades. La creixent integració de la IA en les tecnologies quotidianes afegeix una altra capa de complexitat. Navegar per aquest paisatge requereix una comprensió matisada de les tecnologies i les compensacions implicades. També exigeix una major transparència per part de les empreses tecnològiques sobre les seves pràctiques de recopilació de dades. Secció 5. El futur de la privacitat en un món impulsat per la IA. A mesura que la IA s'integra cada cop més a les nostres vides, el futur de la privacitat digital està en joc. Les decisions que prenguem avui determinaran si la IA empodera les persones o erosiona les nostres llibertats fonamentals. La privacitat digital requereix un enfocament multifacètic, que abasti eines tecnològiques, proteccions legals, consideracions ètiques i alfabetització digital. Preguntes clau exigeixen la nostra atenció. Com podem garantir que la IA respecti la privacitat i els drets humans? Quin paper han de tenir els governs en la regulació de la IA i la protecció de les llibertats digitals? Com podem empoderar les persones amb el coneixement i les eines per protegir la seva privacitat? Les respostes a aquestes preguntes donaran forma al futur digital que heretarem. Hi ha molt en joc, i ara és el moment d'actuar. El futur de la privacitat en depèn.